amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat estima i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. El llibre també era un pensador llibertari, però que també es va preocupar per la qüestió nacional de Catalunya, perquè és una realitat que ens trobem. Ara el 2017 és una realitat més latent encara. Aquest acte l'ha organitzat el col·lectiu A les Trinxeres, som un col·lectiu antiautoritari que lluitem una miqueta per la recuperació de la memòria històrica i per la transformació una miqueta de la societat. I dins del nostre col·lectiu també s'està produint aquest debat, no? Són persones llibertàries, són persones antiautoritàries, però també són majoritàriament persones que hem nascut a Catalunya i que culturalment ens sentim catalanes, i en moltes vegades en les nostres assemblees, en les nostres trobades, en els nostres debats, també s'imposa aquesta dialèctica d'anarquisme, independentisme, referèndum, no referèndum. I vam pensar que avui seria una bona oportunitat per parlar de tot això. Com ja he dit, estem al 2017 i la realitat s'imposa, no? Se parla molt d'aquest tema, i nosaltres també parlem d'aquest tema, però anys enrere, jo soc nascut a Barcelona, jo recordo quan tenia 13 anys, jo anava al Fossar de les Moreres el 11 de setembre, hi havia 200 persones, ¿vale? I eren gent jove i normalment gent d'esquerra, MDT, pesant, a sobre barallats entre ells, ¿vale? I cremant banderes de França, d'Espanya, encaputxats i tal, hi eren 200 persones. I jo me'n recordo que a les manifestacions jo em flipava, que tenia 13 anys i veia uns tios amb cresta, amb samarretes antifeixistes, que quan cridaven independència i tal, ells no cridaven. Però quan cridaven la policia, tortura i assassina, aquests puntis, l'estètica puntis, sí que cridaven. I a mi allò em va xocar molt, no? Després van sortir les pintades anarquistes, les lletres de la Polla Records, i va ser introduït també en aquest debat. Més tard va caure en les nostres mans un llibre que coneixerem, Anarquisme i alliberament nacional, que ara fa uns anys ha tornat a reeditar, i plantejava també des de sectors independentistes, plantejaven també aquesta qüestió, no? Anarquisme i alliberament nacional, i pintades que deien independència és dependència, no? Com es pot, gent que som de cultura catalana, que lluitem contra els estats i que l'estat espanyol veiem que no ens tracta bé, com podem una miqueta conciliar aquestes idees d'alliberament nacional entès com una cultura i pensament antiautoritari? I una miqueta és la idea que volíem llençar des d'aquí. Dins del nostre col·lectiu hi ha un debat bastant profund, i avui de manera educada, civilitzada i d'una manera respectant els temps de paraules que aniran agafant el punch, jo he volgut fer aquesta petita introducció des de la meva experiència personal, i aquí dins veig molta gent del món llibertari, que és el nostre món, i del moviment antiautoritari, i voldria plantejar una miqueta el mateix Jordi Martí, ho ha dit en el pròleg d'aquest llibre, jo sóc anarquista i independentista, ho ha deixat dit també en el debat, ell és militant de la CGT, un sindicat llibertari, però també està dins de les llistes de la CUP. Jo vaig coincidir a la universitat amb el David Fernández, de la CUP, quan les lluites en contra de la presència policial a la universitat, quan Barcelona 92 i tal, i ell també és un membre de la CUP, però és una persona molt llibertària, de fet a l'Ateneu de la Torna i a Gràcia se mou d'una manera molt llibertària, no? I tenim un peu aquí i tenim un peu allà, val? I llavors aquest és el debat que plantejarem avui. El proper debat serà futbol versus anarquista o anarquista. Ja fa l'any que ve. Però avui, bueno, jo penso aquesta perspectiva i m'agradaria que el debat s'enriquís amb altres veus. Ja que has fet fer una mica de resum del llibre, ja que ara més el dia de la presentació no vas poder dir. Te sembla una miqueta el foc des de la teva perspectiva, Jordi? Te sembla... Sí?
Pues bueno, respetarem els torns de paraules, intentarem fer intervencions de 3-4 minutes, bueno, de no molt llargues, i que sigui una cosa, intentarem no caure en personalismes, val? Això és un debat, no és res de ningú contra ningú, que el que ha de fer és enriquir la nostra postura com a col·lectiu que lluita per la transformació social. Gràcies per venir i ojalà tots els debats siguin així de concorregut. Sí, bueno, més o menys. A viva veu i que se gravi bé. Però bàsicament, les dues paraules aquestes volen dir el que volen dir. I la no submissió a l'autoritat, a no ser que l'autoritat sigui col·lectiva i acceptada, perquè l'autoritat també té un gol a tot arreu n'hi ha, a qualsevol relació humana n'hi ha, però que la possibilitat de l'estructura social, jo penso que el que ha de provocar precisament és que aquesta autoritat de dalt cap baix sigui com menys millor. I la segona cosa és que, per sort o per desgràcia, i això no és cap, diguéssim, obligació, però passa, i ara espero uns exemples després perquè ens entenguem, la nació existeix dintre de qualsevol col·lectivitat humana. I podem fer 2 milions de proclames anarquistes, antipatriòtiques, antinacionals i anti no sé què més, i acabar sent militants de la CNT. Que si algú no ha vist entremig, al mig del seu nom té una N que vol dir nacional i vol dir d'una nació. I està clar que al segle XIX aquesta paraula va ser utilitzada a partir dels textos de les R. Klee, que tenien un concepte geogràfic. Avui, jo estic pràcticament segur que ningú dels que entén aquesta paraula, al mig de la paraula CNT, s'ha llegit a Reclir, o a ningú no, però el 99% de gent no s'ha llegit a Reclir. Per tant, no està aplicant cap concepte de Reclir, està aplicant un concepte que anomenava nació a Ibèria o a Espanya, perquè la paraula Ibèria queda molt bé, però la realitat Ibèria és falsa, no absolutament, però en el 99% dels casos, i nacional, en aquest cas, portava una paraula més al darrere que deia regional, que vol dir la part del tot, i que s'aplicava, per exemple, aquest segle que fos la regió del Mediterrani, però no. Hi havia i hi ha. La regió... Era geògraf, no? Perdó, era geògraf. Sí, era geògraf francès, anarquista, que parlava precisament de les parts del món com s'havien d'organitzar més o menys. Jo crec que pot ser, segurament, la gent més anacional o antinacional, a la seva pràctica fins i tot, són la gent que fa la gent de llibertària ara mateix, la gent de Berga, o de voltant del Pèsol Negre, amb el fet, diguéssim, del repartiment del món. Perquè la resta d'anarquistes, molt anarquistes i molt anarquistes, pràcticament sempre reproduïen les estructures precisament dels estats. Mireu l'exemple un dels més clars. Dintre de l'establiment de l'AIT, les organitzacions no estatals, em sembla que ara parlaré un trencament així gran i tot allò, però fa uns anys, l'última AIT que hi havia, les organitzacions internacionals que hi havia es corresponien a Palestina, que era acceptada, en canvi Catalunya no, i a Irlanda, que se l'acceptava, no ara, però abans, la seva participació, encara que no tingués estat. Per tant, l'AIT, l'Associació Internacional de Treballadors, quan diu internacional, hauria canviat la mitja interestatal. I aquí vaig, i acabo, perquè si no sé si no podré aguantar això, vaig a un teòric del nacionalisme que a mi sembla, perquè sembla que és el mateix, però que és Billig, que no sé com es pronuncia, Michael Billig aquest, que s'ha traduït al català, però això l'he dit, perquè no domino. No sé si Banal explica que les nacions existeixen més enllà dels programes que ells sobreexisteixen o no. I la constatació precisament es dona en el fet, en el fet que aquells que neguen les nacions, a l'hora que la neguen, l'estan filmant entre molts altres exemples. És a dir, els països catalans existin com a nació, igual que moltes altres, perquè precisament hi ha més gent del PP que es dedica a crear problemes lingüístics dintre del País Valencià, Catalunya, les Illes, i si fossin francesos, perquè ells són espanyols, que és una nació molt clara, doncs també seria dintre de Catalunya del Nord. Però que més enllà, diguéssim, de les proclames
cap a fora, hi ha unes realitats cap a dintre que com no les desconstruïm absolutament, i això el moviment llibertari ni ho ha fet mai, ni quan ho ha fet de forma molt minoritària, el que penso que hauríem de fer seria construir algun tipus de teoria nacional, encara que sigui estrany, de teoria nacional, per parlar de les nostres pròpies nacions. Hi ha moltes formes de nacions, no totes són territorials, però la majoria d'elles, desgraciadament, sí. Ara, ho dic, us podria altres conceptes, i que les llibertats i llibertaris no ho fem és culpa d'una part de les llibertats i llibertaris, no de l'Estat. Per tant, com que aquest debat no està damunt la taula, em sembla que sigui una cosa important de fer. Dir, jo no formo part d'aquesta nació, no formo part de l'altra, i parlar del mort, com va dir el País Basc, denota precisament que ets un nacionalista nacional espanyol, perquè el mort de Lleida, quan torna a Bosque, on estem ara, no és el País Basc. Ara bé, el mort d'Espanya i la paraula nord aplicat al País Basc és un concepte nacional espanyol, i vol que dir llevant el País Valencià i no de Catalunya, que sol ser igual a Barcelona que a València. De tot aquest marabunta entre mi, moltes coses més, seria una mica allò que... Moltes gràcies per tentar una miqueta el foc. Em sembla que ja hi ha paraules demanades. No us talleu, us dirigiu cap al Pancho i el Pancho s'assocarà. Si no us coneix, sí, dos qüestions. Una és que implicaria la independència de Catalunya, però no punt de vista d'una llei evident, és una creació d'una frontera, amb el qual jo estic en contra. Una altra és la creació d'un exèrcit, però que s'ha tingut a París de l'Estat, a l'interior, està molt en contra. I per això a mi em molesta el tema de l'anarquisme nacionalista. I una altra, amb aquest procés que s'està feminitzant i dependent de l'anarquisme, qui són els socis que estan capitalitzant tot aquest procés? Que són Convergència i Unió amb uns nivells de corrupció, amb una política carca, vella i consumida, que per mi seria més de lo mateix. Aleshores, per a mi, si nosaltres hem enfrentat amb algo, jo no vull treballar amb l'Estat. I aquesta és la meva opinió com a anarquista que pot ser. Aleshores, jo plantejo quina és la solució. Bueno, yo decirte que era Mario, yo pensaba que no había todo. No me he comprado. Pasan para hablar un poquito de los libros, pero dije una persona que es un más de programa diferente, ¿no? ¿Verdad? Porque era la única que era la única que y es una frontera más, cuando dije que no era una frontera. Y después, a lo que preferías tú, ¿no? Que es, bueno, que es lo que yo sé. Yo voy a irme, hasta la parte de la gente, que es la parte pues no me equivoco en alguna cosa, porque yo no estoy coneixent ara, ¿vale? Y es gente que declara sense nació, se declara en éssers humans. Por lo tanto, son apàtics, ¿no? Han nascut, de fet, han nascut a Holanda, abans de estar seguint, i un jutge de nació ja era la raó, que això també és una mica com, bueno, estrany, però... Al considerar-se éssers humans, que no formen part de cap país en concret, sinó de la Terra, en si, tenen tot el que es diu a la declaració de drets humans, a la declaració de drets humans, tenen dret a la gent de la sanitat, tenen dret a l'educació, tenen dret a tenir un sol de terra, tenen dret a parlar, tenen dret a parlar, que no hi ha escut aquí, a la terra, a molt. I totes aquestes coses fan bonites, una mica d'autosuficiència, que és el que és la base de l'anarquisme, doncs ho estan aconseguint i ho estan movent i se'n desperona. L'únic que és el complicat és que l'havia nascut en una nació, tu tens un DNI, tu tens uns números que et correspon. I el difícil, o sigui, tu pots tindre bé. Entens aquestes coses, quan tu ets de ser humà, ho he de declarar que és aquí. I ho he de declarar que no formes part de la nació. No sé si algú ho ha sentit a parlar amb ell. Doncs que fes un jutge a 2.000 persones, que té una raó, perquè ha passat la terra, que té una cosa que diu que el que té de ser humà, que el que té de ser humà. El que té de ser humà és que un DNI ja és un ser humà, una persona. Com a persona no tens de ser humà. I és un petit, elèctrica, no sé, però la gent s'ha parlat per aquí per fer de gana, sí. Y me gustaría que la comunidad, que la comunidad,
Sí, a veure, jo no em defineixo llibertari, perquè hi ha artista. Jo vaig com lliure, tinc tota la teva vida. Com a molt, diguem, admetria allò que va dir una vegada, si jo que va ser, fent-la un anarcoburgès. Però bueno, bàsicament m'agradaria començar tot citant Bakunin. Bakunin va dir els estats grans només poden sostenir-se a través del crim. Els estats petits són virtuosos gràcies precisament a la seva pobresa. A veure, quan em declaro independentista, em declaro un independentista no nacionalista. Jo puc estar més o menys d'acord amb aquesta idea de que les nacions des del punt de vista cultural o el nacionalisme banal poden ser una rèmora i a més tenen un punt de religiositat que no crec que aporti gran cosa. Però malgrat tot, el problema no és que, diguem, tenim un problema pràctic a solucionar. Que Espanya no és un estat, és un imperi. És un imperi, diguem, que té un imperi que encara no s'ha adonat que és un país com la resta, però encara funciona com una mentalitat d'imperi, que és, diguem, que té una concepció ideològica que només pot ser espanyol si ets d'una manera molt determinada i que, per tant, doncs, representa un gran element de repressió contra la pròpia identitat, va en contra de la llibertat de fins i tot de sentir-se català o apàtrida del que sigui. Perquè si ets espanyol has de parlar castellà i t'agrada la Dolors de las Flores i tant t'agrada el toro i si no, i et tindrà el Tribunal Constitucional perquè te'l suposis, etcètera, etcètera. Espanya és Turquia. Té una cultura política tradicionalment molt autoritària. No parlo de, diguem, d'Espanya com a nació, sinó d'Espanya com a estat. I per tant, jo penso que és una obligació nostra deslliurar-nos des del nostre antinacionalisme d'aquesta rèmora. I tornem a Bakunin. És bo disposar d'un estat a Catalunya, precisament per la seva feblesa, perquè és petit, perquè ens coneixem tots. Ens coneixem també els convergents, amb els quals, diguem, jo tinc uns quants veïns de convergents, i tinc veïns anarquistes, i tinc veïns, diguem, de la UGT, com el Camil Ros, que és veí meu, per cert, d'Escarra, igual sobre de casa meva. I a l'hora de, com una comunitat de veïns, ens hi hem de posar d'acord, malgrat tot, en la nostra diversitat de coloraines i de religions o de no religions, doncs ens és molt més fàcil posar-nos d'acord, però això només ho podem fer amb un estat, diguem, des del punt de vista reconegut per les Nacions Unides, però que a mi m'agrada més utilitzar allò que serien els entramats institucionals, que són els que permeten que les coses més o menys acabin funcionant. I acabaré dient, heu parlat d'exèrcit. Jo sóc un gran admirador de Suïssa, ho sento molt. Jo sóc molt antimilitarista, del que vulgueu, per això considero que les armes són una cosa prou seriosa per deixar-les en mans d'un exèrcit. Per tant, jo crec que la pròpia societat, gent normal com vosaltres o com jo, doncs som els que ens hem dedicat, jo no sóc ingenu, diguem, malgrat tot, exèrcit. En el món existeixen amenaces que poden venir de qualsevol lloc. Jo sóc partidari d'un exèrcit, a més pur estil suís, no pas pel fet de tenir armes o per amenaces exteriors, sinó perquè també ens obliga a tenir l'estat a les nostres mans, a prendre decisions a les nostres mans, a ser responsables de nosaltres mateixos. Jo sempre soc partidari, diguem allò, ja dic, ja m'he curat molt en el sentit de no declarar-me llibertari, però penso que, jo crec que la llibertat amb la igualtat i amb la fraternitat i amb la solidaritat, penso que un dels problemes principals d'aquest país és la despolitització. Jo sóc molt aristotèlic. L'obligació de tothom és ser un animal polític i de vegades organitzar-nos com un exèrcit, per alguna manera, podem organitzar avui per organitzar la defensa, qual persones que durant 15 dies estan, per alguna manera, fent unes colònies amb armes, però també per poder-nos organitzar de cara al trànsit, per poder-nos organitzar per muntar, per prendre decisions, per poder-nos organitzar per tractar temes de seguretat, per tractar de temes de qualsevol mena. Perquè al cap i a la fi és l'anarquisme, sinó és l'organització col·lectiva. Bueno, ja no has parlat tant com un president. Però bueno, jo sóc independentista i considero independentista, insisteixo, aquí dius de les fronteres i dels enllaços, jo comparteixo totalment. No m'agrada les fronteres, els enllaços, no crec que s'hagi ficat una frontera almenys física. El que passa és que sí que veig que Catalunya està molt mal tractada per part de l'estat espanyol. Naturalment, jo em sento d'aquí, un sentiment patriòtic o catalanista,
i per això defenso la independència de Catalunya, doncs, per sobre ja des dels meus ideals, perquè soc independentista poder, però no per tota la vida, no és una ideologia. No soc independentista fins que em mori, però estic la independència jo, quan no deixaré el que haig de ser, el que torna endavant. I amb això, i per això jo estic a favor totalment de la independència, primera perquè no estic a favor de la taxa de la cultura, de l'espoli que rep la regió catalana, que com estic a favor, i bueno, doncs, en definitiva, és la meva posició d'aquesta. Estic a la independència per aquestes coses. Aquesta és la meva posició. Jo només volia dir una cosa que l'altre dia vaig sentir un lletxerai bé per la tele i va dir que hi ha un país nou que no és cap cosa dolenta. Diu que el poble és una cosa organitzada on la gent se sent identificada. Una comarca és una cosa més gran que també està organitzada on la gent també té cosa de viure. Una província també. Llavors diu una nació, diu també són gent organitzada que tenen cosa en comú. El problema és quan vols definir un estat. Un estat, quan és un estat, llavors s'han de defensar fronteres, s'han de crear una sèrie d'institucions, i aquestes institucions són les que representen que fan malbé tota aquesta cosa que la gent, no? Aquest sentiment que té la gent, doncs que llavors és l'estat el que mani sobre aquesta situació. I vull dir que l'ideal seria allò que ha dit la Mariona, arribar a un punt així, que pues, se'n declaregis d'això, però dic que ara, tal com està el món avui en dia, estem lluny, però sí que no sé, he arribat a mitja conversa, perdó. Llavors, no sé com està, jo els han reconegut i així, però potser sí que arribarem algun dia, però a veure com, no sé, jo crec que hi ha d'haver una evolució, una estratègia també, no pot ser que dir, bueno, no sé, no pot ser, però dic, jo, tal com està tot podrit, no dic, vinga, anem cap aquí, doncs no pensi tot que cap aquí. I a l'hora de crear un estat nou o algun així, podria ser un model d'estat que no fos assembleari o una cosa així, però al crear un estat nou, però crear-lo allò llibertàriament o jo què sé, amb casals i tot el rotllo, que això és, potser és un somni, però que això una cosa amb una corrent portés a l'altra i també, no sé, la meva impressió també és aquesta, que vull dir, també ho veig complicant tot, però només aquesta idea de potser sigui una estratègia o alguna cosa per anar fent canviar les consciències o que nacionalistes, doncs, això jo crec que els que som aquí ningú ho veig. Independentista, ja no em diguessis. Exacte, i jo veré, trobo la solució, només això, la solució. Se sent bé per la dèria, que ara han posat el micro. Sí, se sent. Sí, se sent bé. Quan aixequeu la mà, el Pancho que pren el torn de paraules, moltes persones no sap el nom, llavors... No, jo m'apunto aquí, o la samarreta... Hem d'intentar, no sé com fer-ho, però perquè... Pico. Era una cosa que jo veu en la presentació, no?, de que falta somiadors, no?, de que falta crear un món alternatiu. Per a mi, que jo sí que crec que amb això hi ha diversos projectes del món, un dels que diu ella, però que ve amb moltes històries de gent que vol dir una altra una. En el moment en què al crear un estat o crear un país o crear el que sigui, hem de tornar a les mateixes estructures que d'alguna manera volem trencar, per a mi personalment, continua sent una cosa en va, o és algo que és com construir una paret que no hi és. Aleshores, per a mi aquest és el plantejament, que no és tant com a nivell ideari, sinó com a col·lectiu, en el que crec que, per exemple, les idees llibertàries estan amb molta més fermesa de la comunitat de Catalunya com a organització que les idees llibertàries. Com a col·lectiu llibertari, per a mi, m'agradaria molt més que m'organitzéssim a potenciar
tota aquesta, aquesta infraestructura que tenim i que podria treballar amb mestres de llibertari que no cap a on està derivant cap a l'independentisme sobretot, perquè no acabo de veure els socis ni... Pues, anem a crear una prestada, anem a centralisme a Barcelona, no? I és a lo que anem a la casa. Però és el meu punt de vista. I no és algo personal amb cap, de tot el que m'he discutit per internet i tot això és el que m'he deixat molt clar, no? No és una qüestió d'ideari o del que tu sents o d'on tu ves. Jo també he nascut a Catalunya, però per a mi això només significa un punt al mapa. Vale, jo surto d'aquí. Parlo català i defensaré la cultura, però aquí com la de tot arreu. També m'emprenya molt que en aquell moment siguem una lluita solidària per Síria, que em sembla molt bé, i aquí pues, obviem faltes de solidaritat que hi ha a casa nostra. I també em sembla que hauríem d'enfocar-nos com a col·lectiu, perquè a mi el que a mi me dol no és la idea de la independència. Jo crec que hi ha d'haver totes les idees del món per a poder aportar, per a poder créixer. Però con nosaltres, crec que ens hauríem de centrar més a defensar la cosa, a la vegada. És la meva opinió. Gràcies. Bueno, vull dir diverses coses i ara totes les intervencions ja m'estic dispersant. A mi passa una mica com amb ell, no? De que amb ell em dius, és un independentisme? Dic, sí, nacionalista, no me considero, no? Si realment ara, la situació que estem d'amenaça, no tinc una qüestió d'oxí l'estatut, saps? Jo sortiré al carrer, no? O tota la qüestió de participació, no? Que està fent la consulta i tal, una persona que és de molt llibertari i que sempre tenia molt de politicisme i superreacció amb les institucions i a nivell assembleari, sempre tota la qüestió dels partits polítics i sempre està fent molt amb aquest posicionament. Sí que em sento, no?, que amb tota la qüestió del procés jo no em suport i penso allà l'independentisme per una qüestió, primerament, de lo que és dependre de l'estat central espanyol, d'acord? Clar, després, la qüestió de construir l'estat català a mi ja em preocupa una mica, no? Però igualment penso que clar, tota la qüestió del procés és un pacte interclàssic, un pacte social, si m'hi diuen. Clar, el que ha permès que endavant. Jo vaig estar bastant temps fora, em vaig treure una lluita a Colòmbia, quan vaig tornar a flipar de que estava tot ple de banderes i lletres, no? De les destelades, i vaig dir, hòstia, què està passant, no? O sigui, vaig, tot el moment de l'11 de setembre tan multitudinari me'l vaig perdre i quan vaig tornar, dic, hòstia, no? I llavors, gent que mai havien sigut independentistes s'hi van tornar, no? I llavors, per mi, l'independentisme, com jo he viscut a casa meva, com l'han transmès, mons pares i els meus padrins, que tots han sigut d'Esquerra Republicana des dels anys 30, no? La transmissió ha vingut era que era d'esquerra. No? Llavors a mi el paper de la dreta catalana m'ha deixat, em va fer, llavors és el poder aconseguir que anava en el procés aquest pacte. No? Llavors aquí, a nivell de gent llibertària, és de veure també com ens posicionem en això, perquè ens hem de fer millors. Llavors, en aquest punt em sembla superimportant que hi hagi la CUP a dins del govern, perquè igual és com aquest element de defensar a mi doncs, tota una qüestió de models de país. I a mi m'acollona realment un nou país que sigui neoliberal. I s'està esperant per privatitzar educació, per privatitzar sanitat i, bueno, si us per catalans, si us per catalanistes, no? Llavors, en general, molt revolucionat. Llavors, per una altra banda, també dir que per mi igual em preocupa molt més ara mateix els feminicidis i les qüestions de racisme i tota la problemàtica global que estem vivint. Més que l'independentisme, però igualment sí que és una cosa que a mi molts cops em costa una mica de, no de posicionar-me, però de defensar-me. Em passa molt quan estic en discussions, per exemple, amb gent molt anarquista de Madrid o per Madrid perdem un altre lloc. O sigui, persones que igual no senten la qüestió que està més de sentiments o més identitària, no? que a vegades és una mica irracional, però també que s'ha viscut aquí a nivell de lluita nacional, a nivell de promoció, persecució del català i tal, és una cosa que ens toca, no? I és aquesta qüestió de justícia. No? Llavors,
de vegades costa, no? Com d'intentar fer aprendre tot això, jo no entenc, perquè el que tens, si hi ha que descobrir tots els estats, totes les fronteres, tal, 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 i dius, sí, però hi ha un matís allí que m'he trobat, per exemple, amb les discussions amb la gent d'Euskadi, que també s'han sortit més dels pobles i més de tota la intoxicació de la repressió i tal, i de dir, hòstia, soc tot el poble, soc tot l'Euskadi, perquè la qüestió és molt més ampli o més global, no? No sé si m'explico, que hi ha com pocs cops que... O de vegades em trobo amb aquest marc una mica d'ambigüitat. I per acabar, jo, a mi passa una mica de la que la bombera aquesta no m'hi acabo de publicar. Em tenen una mica aquesta ambigüitat, i jo m'ho vaig posar aquí detall, aquí dins i tal, i joder, no, i m'he anat als 11 de setembre, que són uns dinamis que llavors que és un moviment popular i que és finit, i bueno, pues a mi vaig participar amb fer la ratlla, quan vam fer la UB, no? Però la ratlla, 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 va ser molt guai perquè hi va haver molt sentit de l'humor i hi va haver molt respecte també, no? I llavors, jo recordo que vam entendre que era molt anti-indep, molt anti-nacionalista i tal, i vam dir, hòstia, joder, sí que havia molt davantera tot el rato, però a l'estiu ara no em tornava, no? Llavors, aquí som els joves perills també, de que també la dreta catalana no s'estigui, o l'estratègia per esquivar la crisi ha sigut apropiar-se també d'un moviment popular. Anirem resumint una miqueta, igual segons com continuem a la tarda, perquè a les dues han d'estar tirant per d'hora. Penso a l'estat com el Mano, que no amaga les fronteres, però també crec en el que diu el Xavier, que Espanya és un país molt autoritari i el que em fa, jo soc un independentista, però el que jo no vull és estar en un país on quan hi ha eleccions es reforça el partit més corrupte de la història. Però no vull estar amb aquesta gent. La prova està que a Euskadi i a Catalunya es castiguen els partits corruptes, com la Convergència. En canvi, la resta d'Espanya, el Partit Popular, jo no sé si pot, és una cosa que ara m'entendré amb Marín. Doncs per aquest motiu és el principal motiu de que no hi seré amb la resta d'Espanya. És només això. Intervencions així, eh? Sí, només dir-vos una cosa, dir-vos que no estic d'acord amb aquella banda d'allà, amb aquells de la banda d'allà, però ho argumentaré. No estic d'acord perquè quin és l'objectiu dels moviments sindicals, dels moviments socials que han lluitat al llarg de la història per lluitar contra l'opressió d'una persona amb una altra, d'un empresari amb un treballador? Tota la vida s'ha lluitat per això. De la mateixa manera, una nació no pot oprimir ni una altra. I nosaltres no deixem de ser una colònia d'Espanya. Ens exploten. Si no us ho creieu, llegiu el Temps d'aquesta setmana, que hi ha un article de l'Andreu Nin, al qual fonamenta l'espoli econòmic ja als anys 20. Molt ben explicat. Per tant, el nostre problema és un problema de real. No podem estar d'acord amb que ens oprimeixin una altra gent. De la mateixa manera que no estem d'acord amb que un treballador o un empresari oprimeixi un treballador. Jo crec que el rotllet així, anarquisme versus independentisme, com que em xoca una miqueta perquè crec que són dues estratègies polítiques diferents que no tindria que contrapotar una a l'altra. Però a mi el que em xoca molt és que les persones anarquistes, que suposa que tenim un concepte de contraautoritat, sigo d'un estat que veiem que genera de forma cultural l'autoritat, o sigui d'una cultura imposada o d'un municipi, o la cultura de Forense o l'autoritària, no l'autoritària, estiguem parlant d'això, perquè... com que... crec que hi ha una carència com de lluita pròpia, saps? O sigui, per què estem parlant nosaltres de si l'independentisme s'ha d'aplicar, no s'ha d'aplicar, què podem fer? Nosaltres com a anarquista, com a moviment llibertari, el que hauríem de dir és una visió crítica i d'expansió del pensament crític. Independentment de lo que estigués passant aquí fora. I el que hauríem de dir és una lluita pròpia. I estan parlant sobre les lluites d'altres moviments, amb la seva estratègia, que implica delegació de responsabilitat, que implica justificar les estructures estatals o generar més fronteres, no tindrien que estar qüestionant d'això. Crec que parlen d'això perquè no tenim ni programes, ni estructures, ni repropiacions sistemàtiques, ni res que fer. Llavors parlem de tot costat.
Yo lo que pienso es que, por ejemplo, muchas veces el error, ¿no? Y sobre todo el movimiento libertario, de relacionar la palabra independentismo con nacionalismo o amistad. Porque para mí el independentismo, si se entiende, es una visión anarquista, sí que es un instrumento más. Sí, con un anarquismo al final, con cuidar por muchas cosas, la opresión nacional y ahora un estat contra la nación, porque no tiene un estat, pero eso para mí, o sea, el movimiento libertario como tal, se ha de agafar como una lluita más, ni menos, ni... Llavors, el que sí que pasa es que, para mí, l'instrument de l'independentisme no necesariamente ha de simbolitzar un nou estat, perquè amb això sí que comparteix una visió d'allà, de que per fer això no cal. Però la visió de per fer això no cal, per tant, no faig res en aquest sentit, és donar la potestat a un altre estat que sí que ens oprimeix. Llavors, jo per mi, des de l'anarquisme sí que entenc que s'ha de fer una lectura més enllà de és que es pot llevar un altre estat. No, perquè aquesta no és la visió anarquista del terme independentista, és una altra. Llavors, jo penso que si el moviment llibertari s'agafa aquest concepte com un eix més de la seva lluita, perquè ell sí que farà un truc, ha de ser de la seva pròpia, la seva visió. Però bueno, jo sempre he pensat que contraposar a aquests dos moviments és un error. Penso que ha de ser un instrument de lluita que pot ser compartit en aquest cas amb alguns altres moviments i sobretot per trencar amb la idea de fronteres, per trencar amb la idea d'estat, per trencar, vull dir, l'independentisme per mi ara mateix és l'eina més transformadora i a partir d'aquí els col·lectius que es consideren transformadors crec que han d'agafar aquest terme i utilitzar-lo de la seva manera, siguin on siguin. Jo també estic d'acord amb l'independentisme perquè crec que d'alguna manera hem aconseguit que les dretes estiguin molt supeditades a les esquerres. Perquè vale, sí que hi ha convergència, però hi ha la CUP i Esquerra Republicana, els collen una miqueta i han de passar una mica pel túnel. I després també crec, com diu la companya, que és un camí. Perquè com deia el company, s'ha de derribar un mur. Però el mur de l'estat espanyol és molt gran. El mur de Catalunya serà més petitet. I ja tenim una mica de camí fet. Aquesta és la meva opinió. Okay. No. Doncs, la veritat és que jo incidiré una miqueta en bueno, el que heu apuntat vosaltres dos. O sigui, d'una banda, jo crec que l'anarquisme a casa nostra, a Catalunya, diguéssim que parteix una sèrie de prejudicis o fins i tot una sèrie de bueno, com dir, com de no voler buscar-se problemes perquè li suposa una resposta intel·lectual o fins i tot una mena de lluita contra una sèrie de pensaments que sempre suposen i que són falsos. És a dir, molts cops, no sé, ens hem trobat manifestos que pot ser han fet la CGT, que han fet els drets col·lectius, organitzacions, que a tothom pots més o menys aplaudir, però a l'hora de, diguéssim, de construir una alternativa, unes estructures, un programa, aquí falten mans. És a dir, o sigui, ens hem trobat molts cops, sí, això és així, o sigui, aquí falten mans. O sigui, ens hem trobat això ara mateix, o sigui, és molt fàcil criticar i dir, clar, és que això, com que ho dirigeix Convergència, clar, és que els burgesos, no sé què, bueno, és que pot ser el problema, és que no ens hem ficat allà a, diguéssim, a intentar que la posició hegemònica, que jo no crec que dintre de l'independentisme així interclassista, l'hegemònica sigui la de Convergència, o com ho diguin ara, la Democràcia de Catalunya, però d'alguna manera jo crec que el que nosaltres, diguéssim, hauríem d'intentar és incidir al màxim. I si tenim aquesta força, tenim aquesta bueno, cohesió d'alguna manera també al final ser una mica conscients del que en teoria diem, doncs podem influir en aquest procés. En el sentit que, a veure, tots no volem estats, no volem fronteres, però això, malauradament, segurament es morirem tots els que estem aquí i no ho volem. A hores d'ara, i tant de bo m'equivoqui. Però a hores d'ara jo això no crec que ho vegi, perquè precisament també parlem en termes d'estat com si estiguéssim al principi del segle XX. I els estats també han evolucionat, i no són els mateixos. O sigui que parlem d'una sèrie de coses també, una sèrie de conceptes que són equívocs també d'alguna manera. O sigui que també hauríem d'actualitzar també els llenguatges, no? Al final el que vull dir amb això és que jo crec que és que en aquest debat el que falta una mica és concreció per part dels llibertaris al final. O sigui, hem d'anar un pas més enllà i d'una manera doncs, bueno, construir alternativa. I això significa parlar amb el teu veí i pot ser el teu veí és de Convergència. Bueno, jo estic bastant, completament d'acord amb el que he dit aquesta noia i
jo no vull l'independentisme per fer una visita a Espanya, i això és una frase que li feia en Jordi, molt d'oferir una vegada. I em sembla que la manera més fàcil de canviar les coses és molt més fàcil canviar una comunitat de veïns que canviar tot el que s'ha d'anar. Com més crític sigui el territori, potser va lligar amb el que ell, és molt més fàcil arribar als nostres objectius. I al fi i al cap són les mateixes propostes. El que passa és que els diferents van. Ja. Sí, jo sóc un fan del David Fernández, però no, no pas bé, però una cosa que no sé si us ha, si us ha passat o desapassat, per la seva gran capacitat de seducció. És capaç, per dir una manera, de fondre la mateixa pila rahola. I la seva relació, diguem, la seva passada amb el conegut Artur Mas, que ha anat acompanyat d'alguns sopars més o menys discrets, clar, ha aconseguit una cosa, anem, si anem amb la nostra bandereta, i si anem amb la nostra, allò, diguem, allò, símbol, la nostra A, doncs espanta una mica. Ha aconseguit que faci dubtar. Faci dubtar els convenciments, el, diguem, els convenciments neoliberals a molta d'aquesta gent que estan convergent. Al cap i a la fi, què volem fer amb els convergents? Volem que desapareguin del mapa? Volem, jo que sé, que s'estinin tots de dalt d'un, jo que sé, de les Torres Kio? O el que volem és portar-los cap, cap a la nostra banda, fer-los dubtar d'aquesta idea de que la gestió privada és millor que la pública, o fer-los dubtar que la desigualtat té un preu a pagar molt elevat. El David Fernández ha fet això, ha seduït, ha posat en dubte, diguem, ha fet dubtar a molta d'aquesta gent. Fins i tot jo tinc un amic, diguem, que som molt amics, que és directiu d'una multinacional, que vota la CUP després de veure en David Fernández com, diguem, li ha fet preguntes incòmodes. Ho sento molt, però jo crec que més aviat el que haurien d'imitar seria, diguem, l'anarquisme el que ha de fer és seduir. Seduir gràcies a l'exemple, seduir gràcies al que seria, diguem, al nostre model de societat, resulti atractiu per aquell, diguem, que fins i tot pot ser, a priori, pot semblar un beneficiari, diguem, del sistema capitalista, que el sistema capitalista cada vegada en té menys beneficiaris. I després hi ha una altra qüestió. L'anarquisme ha d'aprendre molt. Qui ha seduït més en tots aquests darrers anys en aquest país? Els indepes. L'independentisme ens ha seduït a tot. Per què? Perquè planteja un nou model de societat, o de nació, o el que vulgueu dir, que té un punt de realisme. És a dir, tots tanquem els ulls i visionem un estat català, o una, diguem allò, un passaport català. Els artistes de vegades, i això, diguem, perdoneu que faci publicitat del meu llibre, de vegades pequen d'excessivament idealistes, més aviat el que hauríem de fer és que la gent tanqués els ulls i veiés què és exactament el que demana, o quina mena de societat, o quina mena de no estat volem per a Catalunya, relacions socials, relacions econòmiques. I, per tant, jo crec que aquí hauríem de ser tots una mica més humils, més aviat veure que si els independentistes han aconseguit ser a molts de vosaltres, fins i tot que no us, ni us pensàveu que acabaríeu sent independents, doncs potser que nosaltres apliquem els mètodes. Em sembla que el polític de tindre clar és allò que, referent a l'altra xerrada d'abans, el context internacional europeu, què és el que tenim al davant i les possibilitats que hi ha. El context general europeu està clar, o sigui, l'estat del benestar, que era allò que es donava a la classe obrera bàsicament com a forma d'anar passant per tal de no arribar al procés revolucionari, i això va desactivar, evidentment, no només bona part del moviment llibertari, sinó bàsicament a tota la democràcia europea, a tot el socialisme, comunisme, etc., a nivell de possibilitat de canvi, aquest model s'ha acabat. Estem en un espai neoliberal, però no perquè ho tenia Convergència, sinó perquè la Unió Europea és directament això. I, clar, o sigui, cap projecte polític que pugui arribar a transformar res avui proposa un trencament amb això. Dintre de l'espai independentista, no importa què és el que es proposi o no per tal d'arribar a la realitat, perquè la part de realitat ja està més o menys explicada. I és en aquest espai on es poden fer propostes a nivell general explicant, per exemple, què és la Unió Europea.
vaig una mica per damunt, però bé, al molt concret. O sigui, jo he estat a la CGT durant 20 no sé quants anys i he fet moltes xerrades explicant relacions laborals, no sé què més, amunt i avall, sectors, ensenyament, que és on estic. La vegada he entrat més en debat i fent propostes més revolucionàries per part d'un públic a nivell laboral, se va donar una xerrada que no muntava la CGT, la muntava l'Assemblea Nacional Catalana del poble aquest de la Mel, el nostre poble de la Mel de Baix de la Ribera d'Ebre. Pedrelló. És igual. Muntava aquesta gent una xerrada, a la setmana abans hi havia hagut l'home aquest de les americanes a explicar el model econòmic i un públic va respondre dient que dues setmanes abans volien una altra xerrada sobre condicions laborals. Va anar la Gemma del CATAC i jo de la CGT. I va ser molt curiós, o sigui, allà davant hi havia un públic que tenia, doncs això, una formació de l'Assemblea Nacional Catalana i també ho he de dir, jo he donat molt temps articles radicalment contraris a l'Assemblea Nacional Catalana en el seu funcionament, que és així de clar i estan escrits, per tant. Però el públic que havia al davant era capaç, no capaç, sinó que proposava models econòmics completament diferents, no parlava de socialisme ni del que és d'allò, però parlaven d'unes relacions laborals que eren radicalment diferents de les que hi ha i les que proposa gairebé tothom. Per què sonava això? Per una cosa que no va ser la gran descoberta del meu cap. És a dir, el procés d'alliberament nacional, que això és innegable que s'està donant aquí, és a dir, la gent mobilitzada i amb el cap obert, que és una cosa que passa poques vegades, s'està produint. O sigui, davant d'un procés d'alliberament nacional es poden fer dues coses. Mirar-se i dir-se, ja s'ho faran, i evidentment la dreta s'ho fa, perquè la dreta s'ha anat minvant durant aquests anys, la dreta organitzada com a tal. Convergència no es va haver llogar de créixer mentre hi havia autonomisme i s'ha desmuntat absolutament quan precisament ha arribat la fase independentista. Doncs bé, aquest procés el tenim aquí. Si pot intervenir al damunt, d'una forma llibertària també. Bakunin ho tenia claríssim. Donava suport als independentistes polonesos, clar que sí, perquè era la forma de destruir l'imperi rus i arribar fins al final en aquest punt. Doncs aquí podem prendre dues determinacions, no fer res i mirar-ho i dir, ja s'ho farà. Com si les relacions laborals que hi haurà al nou estat no l'influïssin, com si el fet de que, us dic, jo soc feminista, doncs els restants dels anarquistes no eren feministes. No eren feministes, aquesta paraula estava completament vetada. De fet, el feminisme era una ideologia burgesa i completament odiable. De fet, quan va tornar l'Adrià Mossell aquí i es va trobar el símbol feminista, va dir, ja em torno a França, perquè ara les dones que lluiten pels drets socials es duen feministes, porten els colors de l'Església i a més una creu. Això era impensable dintre del seu pensament. Doncs bé, aquest procés per què es va donar? Perquè una sèrie de dones van estar batallant, amb una ideologia que no va néixer burgesa, però que el burgeu s'havia apropiat d'ella completament. Però no va passar res. És a dir, davant de certs moments i certs canvis podem prendre diverses actituds. Participar perquè el canvi sigui com més potent sigui possible, o mirar-vos-ho des de la barrera. Com més potent sigui possible, doncs dir que la Catalunya caigui no hi ha d'haver exèrcit. Jo estic dintre del grup antimilitarista de la CUP. Tota la CUP no està a favor d'això, ni molt menys. Però evidentment jo penso que tots els llibertaris i llibertàries han de, no els de defensar, no el grup antimilitarista de la CUP, però han de proposar un model de país on no hi hagi exèrcit. Bé, si algun llibertari pensa que proposar vol dir proposar, és a dir, no volem exèrcit i proposem perquè ara està construint un país. Jo no veig que hi hagi ningú que sigui capaç de proposar això a nivell de l'estat espanyol, perquè és impensable ni tocar tant la Constitució. I menys una dels centres de fundació i d'existència de l'estat espanyol. Però amb això que tenim al davant, que no té cap dibuix, només aquells que hi posaran la gent que hi participi. I evidentment que la gent hi participarà, perquè ho té claríssim, l'estat de la seva forma de funcionar i participarà de la forma que ho estuveixi. Jo no participaré en la votació de l'Estat, però amb el procés fins a arribar al punt de determinar com ha de ser la cosa, penso que sí. Si al 70 a Terrassa hi havia barres sencers ocupats, això va portar a que la Constitució, no de barres de Terrassa, aquests i altres, que a la Constitució espanyola l'habitatge sigui un dret. I aquesta frase de merda enganxada dintre d'una Constitució de merda, quan ha servit als moviments socials, per repetir-la 2 milions de vegades, que diu que està la Constitució, ho diu. Qui no ha dit això? Jo no parlo de la PA, sinó el moviment ocupa. Qui no ha dit això, tothom? Doncs jo lluitaré fins al final perquè la Constitució catalana hi posi que el poble català profundament antimilitarista no vol que hi hagi exèrcit. I això, aquest context, dintre d'Espanya, és impossible. I ara,
fugint ja del tema nacionalista i fins i tot independentista. Si només hi ha un procés d'alliberament nacional aquí, i és en aquest cas el català, ens ha tocat la gràcia que ens toca, perquè és que la resta d'Europa avui està en un procés d'involució i d'acció democràtica, tirant cap al feixisme directament. I aquí, en canvi, està en un procés en què podem arribar a definir algunes línies centrals de funcionament. Sí, és radicalment diferent el panorama. I és per això que s'ha de ser fins al final. I no només fer la línia de la que això hi ha de ser, però, sinó subvertir-ho tot absolutament, exèrcit, policia i tot allò que vingui al darrere. Perquè és evident que aquí es construirà la nova policia, que patirem, perquè el dia que hi ha la independència ens continuarem pegant els mateixos de sempre, això que li sigui clar. Però no per res, si la policia té dret a matar, és diferent que si la policia, si mata, ha de rendir comptes davant de tu. I avui la policia mata i no ha de rendir comptes davant de ningú. I les conseqüències d'unes lleis que tenim al damunt de la taula, que s'han aprovat i que han tingut a aquest moment. Evidentment, això no durarà tota la vida, però el temps que dura, hem d'apretar a sac i participar-hi com a llibertàries perquè allò que vingui sigui tan llibertari com sigui possible. I evidentment després, atacar-ho amb totes les forces, perquè això serà un estat. Moltes coses ja s'han anat dient al llarg del debat, però ara jo penso que hi ha dues qüestions, que seria primer la qüestió de la centralitat, la qüestió del marc, que ara, en la línia del que ell deia, ara, Confederació Nacional del Treball, ja s'ha comentat, però ara, si nosaltres ens constituïm com a comunes, o sigui quin sigui el nom que donem a la institucionalitat anarquista que constituïm, també podem definir l'espai que volem. Vull dir, si jo vull un marc català, penso que és més conforme a la realitat social que no pas un marc imposat per les èlits. Perquè les èlits, abans que les èlits defensessin això, ja hi havia cultures. N'hi havia i n'hi ha hagut sempre. I també va en la línia de que hem de combatre la globalització, vull dir, volen un pensament únic, una sola llengua, una sola cultura, i anem a comprar cada cap de setmana el Corte Inglés. I això no va enlloc, i nosaltres ho hem de combatre. Vull dir, més enllà de que tinguem oportunitats objectives per tirar endavant un canvi, encara que no els tinguéssim, hauríem de defensar l'autonomia. Perquè el discurs del Salvador Seguí, abans, hi ha la versió modificada, que deixa més bé l'independentisme, però la versió, diguem, que no deixa tan bé, també esmenta l'autonomia com a qüestió central. I això ho hauríem de tenir molt en compte, penso. Llavors, el tema de la identitat també això que veure, que és important reivindicar-la. I de la mateixa manera que no acceptem el concepte de llibertat dels capitalistes, no podem acceptar el concepte d'independència i de nacionalisme dels capitalistes. Hem de tenir el nostre concepte. Si no acceptem la seva llibertat, que és una llibertat falsa, per què acceptem el seu concepte d'independència i nacionalisme que no és el nostre? Ens estan imposant els conceptes. Vull dir, el 1984 del George Orwell l'estan fent realitat cada dia, ens estan pixant a la cara i no pot ser. Llavors, amb la qüestió de les fronteres, jo no crec que un estat català sigui fer més fronteres. Algú pot dir, sí, és més fronteres. Serà una frontera més, però és que la qüestió no és de quantitat, la qüestió és de qualitat. Si tu tens una frontera més fina, objectivament és com si tinguessis mitja. Si tu tens una frontera més doble, objectivament és com si en tinguessis dues. I la frontera d'Espanya, no ho canviaràs, és el que hem dit, va pujant el PP com les plumes. I aquí a Catalunya, amb totes les limitacions, però això és una qüestió d'avenç, aquí estem avançant. I des que comença el procés, tant Convergència com el PSC com Iniciativa, tots els partits que estan manant, estan perdent vots a cada votació, i més que han de perdre. I la CUP i l'Esquerra Alternativa i tots els sectors ens hem de reforçar, i és evident que des de les institucions no ho canviaran tot, ni la meitat, però jo penso que és molt important. I no em voldria allargar gaire més, però ara, penso que estem el debat de la independència és un debat semblant al que ja van afrontar amb la Segona República. Si pensem que institucions són útils pel canvi, quina és la nostra implicació per no fotre-ho a terra en la línia del que deia el Salvador Seguí? Nosaltres no defensarem unes certes institucions perquè no són les nostres, no és el nostre objectiu. Però sí que ens interessa que almenys aquesta gent, aquestes classes mitjanes, sigui un company, sigui un Macià, que vull nomenar una persona tan revolucionària com el García Oliver com a ministre de Defensa, que no és poca cosa, doncs vulgui que aquesta... Bé, ara no sé per on anar.
Bueno, que aquestes institucions hem de decidir quin paper volem. Vull dir, més enllà de criticar-les, hem de fer possible, perquè, a veure, ells seran el seu paper, nosaltres hem de construir les alternatives. Mentre no tenim les nostres alternatives construïdes, no podem trabucar l'alternativa que ens interessa. Perquè diem, no volem un nou estat. No, no, però és que l'estat ja hi és. El que tindrem és de fer un tema més desfavorable en altres. I la qüestió és el que cal fer en el mentrestant. Fem el punto aquí darrere. Que no havies participat tu i sí. Hi ha apuntats, Nico, a la quimada de Borderina. Però, Nico, sí. Jo entenc que l'anarquia defensa la lliure federació. És a dir, si defensa la lliure federació, és a dir, som federalistes. És a dir, si ara comencem a dir que els anarquistes són federalistes, qui ho entendrà? M'enteneu? És a dir, sí, som independentistes i al mateix temps federalistes. Entenc que hi ha un poc rodatge de cultura política per concebre potser el que plantejaríem des de la nostra concepció. Però està clar que un imperi espanyol, que he sentit en diferents ocasions l'argument aquest, que ens hem de desfer de l'imperi espanyol, ens hem de desfer de l'imperi espanyol, però si ens hem de desfer, també hem de buscar aquesta federació amb la resta de pobles d'Espanya, que no val...